Des del Poble Nou comença La Sotana. Cada dilluns, de 10 a 11 de la nit, Joel Díaz i Manel Vidal con una pinta horrible analitzen l'actualitat esportiva amb l'ajuda de Moji, la calva més brillant de Catalunya. Un dato muy importante, ¿no? Tot produït i moderat per l'Andreu Joanola. No us fallaré. I a la màgia dels duets... Yo no hablo. L'Enric Usó. La Sotana, el que diem, va a missa. Bona nit, bona nit, bona nit, Barcelona, bona nit, Catalunya. Són les 10 de la nit en punt. Avui comencem en punt. I això és La Sotana, un programa d'esports, és a dir, futbol, és a dir, el Barça, és a dir, Messi! Va, tornem a seguir després de la... És una tradició. Tornem a seguir després de l'aturada per Setmana Santa que ens ha deixat l'eliminació del Barça a la Copa del Rei després de perdre 0-4 al Camp Nou contra el Madrid. El Barça no estarà a la final de la Copa, però cada vegada té més a prop el títol de Lliga, ja que li treu 11 punts al Real Madrid. Uau, practicant un joc absolutament de merda. Avui ha empatat a 0 contra el Getafe i encadena 3 partits seguits sense marcar un gol. I després encara hi ha gent que es pregunta... o dubte del retorn de Leo Messi. Avui no és un programa qualsevol, avui hem portat un tio que porta tota una vida vinculada al Barça i que ha vist tantes coses que podríem allargar 8 hores aquest programa i encara ens hauria explicat només la meitat de les anècdotes que té amagades en una caixa forta darrere d'un quadre de Salvador Dalí. Això és com m'imagino que guarda les anècdotes el senyor Minguella. Com sempre m'acompanyen els meus 3 amics que si jo ara tingués un fill o una filla els faria padrins a la vegada d'aquests fills. No es pot fer. Sí, pots fer 3 padrins. Jo puc fer el que vulgui. Avui el Magí vol treure al costat més cinèfil del nostre invitat i el Joel vol posar a prova la seva capacitat de negociació. No perdem més el temps. Comencem, però abans rebem com es mereix el nostre convidat. La mamada. Perquè a La Sotana sabem rebre els convidats com es mereixen. On fa que no et fan una mamada, Josep Maria? Home, és broma. Home, sotaneres... No he notat res. Espera't. No. Espera't, és una metàfora. Vale. Sotaneres, sotaneros, sotaneris, després de molts anys d'intentar-ho, avui ens visita un mite del barcelonisme i poques vegades ha estat tan adequat aquest qualificatiu. Moltes vegades hem regalat l'estatus de mite del barcelonisme a personatges de pa sucat amb oli, però avui, amics, avui sí, avui ens visita un autèntic mite del barcelonisme, Josep Maria Minguella, nascut a Guimarà, a Lleida, l'any 1941. És un home que apareix de manera continuada a la història recent i no tan recent del Futbol Club Barcelona. Es podria dir que és una mena de Forrest Gump del barcelonisme, ojo, perquè ha estat present en molts dels moments crucials que han definit el rumb del nostre club, del que portem al cor, els últims 40 o 50 anys. Sisplau, tinguem en compte que l'argument central de Forrest Gump no és que el protagonista sigui una persona de neurona relaxada que corre molt ràpidament, sinó que és una persona que apareix a totes les fotos importants de la construcció històrica dels Estats Units. Doncs amb Minguella i el Barça passa el mateix. Els noms i les cares van canviant, però sempre hi ha un tio que repeteix. Minguella. El sempitern Minguella. Minguella ha estat intèrpret, entrenador, assistent, agent de futbolistes, assessor de fitxatges amb Gaspar, candidat a la presidència i tertulià. Tasca que desenvolupa des de fa molts anys combinant intervencions punyents amb alguna becaïneta tonta si s'escau. És evident que el seu nom quedarà per sempre lligat als fitxatges de Raúl Umbró, no? De Maradona, Romario, Stoikov, Malcolm i Leo Messi. Leo Messi amb aquella anècdota de la signatura del tovalló que, si no li has sentit explicar a ell o al Charlie Reixac, és que portes 20 anys vivint en un búnquer a 400 quilòmetres sota terra. Josep Maria Minguella també és l'autor d'una de les frases que millor ha definit el futbol, i diu així: el futbol es juga amb els peus i, per tant, és imprevisible. Sembla una xorrada i probablement ho sigui, però també és una frase que serveix perfectament per entendre l'home que ens visita avui, barreja de saviesa, de moltes vivències, de molta patxorra i de bastanta mandra d'escoltar el que li hagi dit la resta del món a ell, i també una certa mala llet típica de qui ja sap que té pràcticament tota la llenya cremada. Diu que ens ha costat anys, dic jo, de picar pedra que ens visités Minguella a La Sotana, segurament perquè considera que ja no té res a demostrar a ningú. És per això que avui és un enorme plaer tenir-lo aquí amb nosaltres, en aquesta taula, per on han passat altres mites del barcelonisme, com Gerard Piqué, Joan Laporta o Jordi Ganchitos. Josep Maria Minguella, moltíssimes gràcies per ser avui aquí. Posi's còmode i no li dic que lluiti pel seu torn de paraula perquè fa pinta que li sua bastant la polla el que passi avui aquí.
La Sotana. Felicito, que tenga mucha suerte, pero están en segunda. El programa preferit del teu programa preferit. Fa molta calor. Sí. No fa molta, no fa tanta, però si van... Minguella, fa calor o no fa calor? Senyor Minguella. Estava a punt de treure una jaqueta. Hola, bona tarda. Bona tarda. Com està? Bona tarda, senyor Minguella, com estic està? Estic bé, estic bé, la presentació correctíssima, molt perfecte. Bé, i bueno, endavant. Ets de Guimarà, eh? Soc de Guimarà. A quin any vas marxar de Guimarà? A Guimarà vaig marxar... Bueno, no vaig marxar, em van portar. Com que t'han portat? Bueno, sí, home, va, jo tenia 7 o 8 anys, els meus pares em van... Ah, bueno, clar, no tenies encara independència. No podia dir, jo me'n vaig i tal. Però no vas anar a fer les Amèriques. No. I veu venir cap a Barcelona, llavors. I el meu pare va tenir l'ocurrència, perquè això, d'agafar un pis al carrer Vallespí. Ah, és carrer Vallespí, a 50 metres del Camp de les Corts. Molt bé. I llavors ens va fer socis els germans i tenir el mateix edifici vivia la família Mur. Que era el massatgista. Els massatgistes. El pare era el massatgista, sí, sí. I el fill té l'edat del meu germà. Molt bé, l'Àngelito. L'Àngelito. Que després va ser massatgista del Barça. Sí, és mort, no? No. Com que no? El pare està mort. Ah, no, és el pare. El pare que cantava... que cantava coses, òpera i tal, per animar els jugadors, quan algú s'adormia i tal, allà i tal. Sí. I... Li hem dit bona nit, de moment, eh? De moment li hem dit... No, és que això és molt important per la meva... D'això, la teva biografia, idiosincràsia. Perquè els dissabtes, sí, amb el Mur, anàvem a veure els entrenaments del Barça a les Corts. Els dissabtes entrenaven? Sí, entrava tota la setmana, jugaven els diumenges, jugaven els diumenges i tal, i el dissabte anàvem allà, i llavors allí veies el Koala, veies el César, veies el Rapallet... Hombre, Moreno, Manchón... Que no eren tan bons, no? Bueno, per aquell moment estaven bé i tal, però vull dir el que hi havia. Però això ens va crear molta... Clar. Molta afició, no? Molta afició. I tu vas jugar al juvenil del Barça. Del Condal, no, que en deien? Del Condal, quan hi havia el Ramon Llorenç, d'entrenador, aquella època, per exemple, l'entrenador del Barça era el Ramon Llorenç, que havia sigut porter i que media 1,60 m. Havia sigut porter del Barça. Clar. Havia jugat una final de Copa. Però, perdona, això vol dir que era l'alt? Era l'alt de l'equip? Era què? Era el més alt de l'equip? Bueno, quasi. Bueno, jo amb ell no vaig veure jugar. Què li deien, veure... el gato? Ell em va entrenar a mi. La torre, no? El gatito Llorenç. Ell em va entrenar a mi. Tu tens una història molt bona, que tu entres al Barça perquè amb Vic Buckingham fent d'entrenador pregunten si hi ha algú que sap anglès. No. Sí? No. Això és el que jo he llegit? No. I que tu dius... Has llegit equivocat. I que tu dius, jo he passat dos estius a l'Anglaterra... No. D'entrada ja t'ho. Jo... Ah, vas anar a Anglaterra? Jo sóc... Jo em trec el títol d'entrenador. Escolta'm un moment, senyor Minguella. Jo em trec el títol d'entrenador. Vale. I entre les moltes activitats, perquè jo he estat també al món del cine i coses d'aquestes... Ara hi entrarem després. Entre les activitats, entro... És a dir, el Barça de l'any 60 i pico... Mireu la gent que hi ha ara allà, que ni es coneixen entre ells. Sí. En aquell moment, els juvenils tenia tres equips, A, B i reserva, i un entrenador, Paco Rodri. Per tots tres equips. Vale. Jo tenia el títol, i em ve el seleccionador català, Corral, que era del Prat, sí, i em diu... Escolta'm, seleccionador català de futbol, eh? Sí, no, és clar. Ara no ens posarem aquí amb el badminton. No, el bàsquet, ni res. No. I em diu, escolta, tu Minguella, tens temps a les tardes? I jo, exactament, per què? És una pregunta estranya. Home, jo tenia 28 anys. L'entrevista de treball va ser aquesta. Però estaves casat ja amb 28 anys, ja? No, jo no faria la pregunta. Ets una mica pitxabraves, podria dir. No passa res. Tirava per allà. Però és interessant, això. Acabo de seguida perquè això és definitiu pel Barça. Ah, també per mi. També per ell, però sobretot pel Barça. Bueno, i llavors jo entro a ser segon entrenador dels juvenils del Barça. És correcte. Que aquí fitxem el Paco Martínez, una sèrie de joves, que alguns, el Vilà i tots aquests. Sí. Vilà, que ara és un... No coneixem a ningú.
Sí, llavors, tot aquest, ha jugat al primer equip de sí, la Barça. Sí, però... És una altra època. En Vilàs, el que va inventar del joc de possessió. L'Estella, exacte. Sí. Vilà, l'Estella, sí, el Coromines, tots aquests jugadors han estat igual. I llavors, passa el temps, 66, 67, 68, i l'any 70 entra el Montal de president. Home... Tots drets, eh? Sí, senyor Montal. Don Agustí Montal. Molt bo. Bon jugador de dòmino, ara ja ens ha deixat. Bueno, el Maradona del dòmino. Bueno, tampoc era tard, però bueno, jugava. Amb diners? Jugàveu amb diners? No, no, sense diners. I llavors es produeix un fet allà a Can Barça que ara vosaltres no podríeu imaginar. Què va passar? Que porta el Big Bagging amb un entrenador anglès... Mm. Sí. I llavors, una vegada tenen firmar l'entrenador que el presenta a l'hotel President, allà del carrer Diagonal. Diagonal Montaner. Montaner. És a dir, perquè ja sapigueu el puest. No, sí, sabem perfectament. No, que estem no vinc preparat, jo me'n recordo perquè estava perquè allà. Eres, perquè hi eres. Arriba el Buckingham. Arriba el Buckingham si llavors... vostè no em diu l'adreça dels llocs, me'l crec igualment. Però és així. Bueno, aquell mateix hotel... és on va dormir el primer dia a Barcelona, al Maradona. No ramifiquis. El primer i l'últim, segurament, que va dormir. No va dormir mai més. I què va passar amb el Buckingham? Bueno, i llavors... Ningú l'entenia, o què? No, i llavors, sí, diu, escolta, però aquest home necessita algú que... un traductor. Que feixi pels jugadors. I llavors comencen a preguntar al club i no hi havia absolutament ningú que parlés. Fort, això. No, i llavors m'arriba a mi la cosa i llavors jo tinc la dubte, vull dir, el meu anglès no és com... Quin era el teu anglès? Quin era el teu anglès? El meu anglès era el que havia... Era first o era advanced? El que havia entrenat, el que havia... Après, no? Durant dos estius que havia anat a Anglaterra... A què? A què vas anar a fer? Escoltar els Beatles... Agafar la clamídia... Els Rolling Stones... I els havies vist els Beatles en directe? Vostè ha vist els Beatles en directe? Sí, clar. A Liverpool? No a la Monumental. No, a Liverpool no. A on? Em sembla que va ser a Londres. A Londres. Amb una actuació a Londres. Era molt difícil. Guillem, qui vas anar? Sol? Sol, no. Sol? Això eren uns cursos que feien a la universitat. Et donaven uns sistemes per poder anar dos mesos o tres... Ah, perquè tu tens estudis... vostè té estudis superiors? Licenciat en dret. No he exercit mai perquè és molt complicat això. Això, fins aquí no arribo. Però sí que em va servir per això de l'inglès. Llavors, jo em plantejo la dubte, i el solter, carrer Vallespí, encara vivia al carrer Vallespí, tal, no tenia problema, no tenia compromisos, i jo dic, dono el pas o no? Sí. Bueno, són moments importants a la vida d'una persona, eh? Que dic, venga, jo. Mi, tu mi, parles, mi. Tu parles. I am, Miguel. You are. I si n'ha fet, no? Igual. No ve d'aquí. Total que em crida el gerent. Ah, no, el gerent. Perdoni. Que era un que havia sigut falangista i tal, per aquella època, si no eres del moviment, no podia ser, se'ls ha de culpar. No. I allà a l'oficina, el que després va ser la Masia, que l'oficines estaven allà dalt de tot. Vale. Bueno, me sento allà i tal, i ell tampoc devia saber anglès, perquè no em va dir res. Vostè parla anglès? Yes. Ell no va dir, how are you? No. No va dir res. How are you? Ni res. Red is molt tot. Bueno. I vostè té temps i tal, amb en català. Sí. Vostè té temps per això? Dic, home, depèn. M'hi fotia una il·lusió. Jo. Home, tu diràs. Bueno, total, que el dia següent estava a les 9 del matí a la porta del Barça fent d'intèrprete del Big Bang com amb la porra. Vull per contestar-te això. Sí, que fins aquí el programa. Veiem la setmana que ve. Crec que el que no li ha agradat és que tu li has dit, vostè va entrar al Barça... No ell ja hi era. Jo ja hi era. Pot ser que... Ara que he fet una mica de tot. Sí. Clar, sí. Ara faig una pregunta, si em pot contestar només amb un sí o un no, perquè així ja anem avançant. Pot ser que vostè es va integrar tant al club i tant al Barça que fins i tot sabia les signatures dels jugadors i signava pels jugadors? Se m'ha explicat. Hòstia. Bueno, això ho feia molt el Papi Anguera.
Sí. Que era el carregat del material, vale. Que tenia d'això, els deixava les pilotes allà. I se sabia les signatures dels jugadors? Sí, i si n'hi faltava alguna, jo li posava. Veus? Sabia les signatures dels jugadors? Però jugadors era, ell era el que, per exemple, tu, un altre, deia, escolta, va mirar la pilota i tal. No el Cobala, vull que em firmi. Exacte, ho deixaves allà i quan el papi, quan entrenàvem, el ell firmava. Papi. Hòstia. Tal, no sé. Que és l'equip de... Bueno, això va fer després el d'això també, el que van fotre fora ara fa un parell d'anys, com sí. Corbella. A Corbella. Ah, sí? Ah, el doctor Corbella. Signava també com a Leo Messi. No, el doctor Corbella és una altra persona. Sí, signava com a Messi. El doctor Corbella no era el marit era de la Mari Pau Gené? El doctor Corbella no era el que parlava de Follà, el metge del Follà. Sí, doctor Corbella, sí, no sé què passa. I Papi Anguera li van fer un equip que es diu la Penya Anguera. La Penya. Sí, home, sí, sí. Home, encara existeix allà a la... Toni Freixa. Sí, un senyor calvo amb bigoti, no? Xavi Torres. Sí, Xavi Torres. Molt bé, molt bé. Papi Anguera, gran personatge. Gran personatge. Senyor Minguella. I he de fer una pregunta que és obligada, que m'ha fet tothom. I diu, li preguntaràs això, li preguntaràs... Sí, home, i tant. A on fa gols el Haaland, senyor Minguella? El Haaland. Què li passa? A on fa gols? Que vostè... Sí, que el posa no sé si recorda vostè. Sí, jo vaig dir... Mira, jo t'ho explico. Aquesta història no sé si... No, va relliscar, senyor Minguella, no passa res. Jo quan rellisco, rellisco a tope. Però en aquest cas no vaig relliscar. Ah? Bueno, no. Jo accepto... que se me carregui, que ho vaig relliscar. Ja està, m'ho he posat a la monigota i me'l porto. Mm. Jo el que vaig dir és que el futbol alemany juguen molt ofensiu. Sí, vale. I la prova és que si mireu els resultats d'avui, que no sé quins són, seran 4-2, 3-1... Sí que és veritat que tenen resultats d'una mica no de... No són com aquí, que 0-0, 1-0, 0-1 i tal. I vaig dir, el Haaland, que és un gran golejador... Ah. Això no ho va dir. Segons on va... No, això no ho va dir. Perdó, Minguella, t'he de dir, avui s'ha jugat un Wolfsburg-Bayer-Leverkusen, 0-0. Bueno, m'està canviant. Hi ha excepcions, Perquè no hi ha el Haaland. I llavors vaig dir, segons on vagi, sí, li costarà més fer gols que no Alemanya. Va. I encara vaig acabar. Ep. Alemanya ha fet gols hasta el... Paco Alcácer, sí, senyor. I de suplent, eh? Imagina't si me'n recordo del que vaig dir. Sí. Paco Alcácer, ja està. Ara, t'he anat allà, juga amb un equip sensacional... El Pep el cuida com si res, no vol ni que li faci mal una mica a l'orella. Escolta, canvio que la segona part i tal, no sé què, l'altre ho sempre... En anglès, eh? Parlen castellà. S'ho fan no, en anglès. No, parlen amb noruec. Amb noruec. Que ho entengui millor. Jo tinc família. Andreu, una petita pregunta que li vull fer a Minguella. Jo accepto el que d'això, però cada un... Però el que jo volia dir, o ho vaig dir, és això, que Alemanya és un país... Més fàcil que altres països per fer gol. A veure, el davant de centre que tenim Manel, nosaltres... El davant de centre que tenim nosaltres, que dic el Barça, quants gols feia a Alemanya? Moltíssims. I quants en fa aquí? Sí, però clar. Senyor Minguella, tenint en compte que vostè ja veig que això considera que no és una relliscada seva, vostè me'n sabria dir una cosa que digui, mira, aquí em vaig equivocar. Vaig recomanar un mal jugador, equivocar... Sí, el seu major error de la seva carrera com a... Bueno, doncs mira, una vegada em van demanar un centrocampista molta garra, molta lluita, molt d'això, perquè necessitava el Barça al mig del camp, i jo vaig averiguar i tot això. No el vaig veure, però jo vaig agafar el compromís. Clar, el scouting... No, jo vaig agafar el compromís... perquè no ho vaig veure, perquè no vaig anar a Brasil, però estava jugant... És Rochenbach? És Rochenbach. És Rochenbach. Hosti, Minguella, tu! Bueno, què? Tu vas portar el Rochenbach al Barça. No, però que després el van vendre més car de lo que havia costat. No, i tenia Canyardo, eh? Sí. Tenia Canyardo. Li he preguntat l'error més gran. Segurament el nostre error deu ser més gran que portar. Molt bé. L'error de la nostra vida. Absolutament, però fixa que si li demanen de garra... De garra, sí, de caràcter, sí, tal. Realment el Rochenbach eren qualitats que les tenia. No, vaig fer una altra cosa. Què? Li vaig dir al Charlie, parla'm amb el seleccionador brasileny, com es diu? El... Bueno, vés a saber. Que ha sigut tota la vida. Sí, no, l'Escolari. L'Escolari. I va parlar amb l'Escolari, clar, l'Escolari... Què ha de dir? Ha de dir. No anava a dir, oi, és un petardo, no sé. Ah, llavors vostè, com a consell... No, l'Escolari... Va dir, mostra-me el macarrà, l'Escolari. Perdoneu. A l'Escolari li va dir, este jugador puede ser como Dunga. Hòstia. Que Dunga havia sigut un centrocampista de Brasil impressionant. Sí, però era un stopper. Després no va funcionar. Què van fer?
el vam treure al cap d'un any, un any i mig, cap a l'Sporting de Lisboa, sí, i d'allí a Anglaterra. Bueno, ja està. Ja està. El millor al final, Pelillos a la mar, no? Ara fa pelillos de gana. No va passar però, res. Perquè jo entengui com funciona una mica aquest món. A vostè, en aquell moment, a l'any 2002, deu arribar al... 2002 era, no va recordar. Rochenbach amb Gaspar, no és? Sí, és l'any que marxa. Figo, sí, no? sí, amb el Gaspar i el Charlie de 2002, i també ve el Geovani. És amb els diners de Figo, tot això. És amb els diners de Figo. Allà devia ser fàcil, eh? La pregunta és, vostè allà era agent de futbolistes en aquell moment? I assessor de fitxatges. Bueno, jo tenia una oficina de representació de jugadors, vale, de contractació i tot. Li ve el Barça i li diu, miri, necessito com acabar una immobiliària, vull aquest pis, aquí li van dir, vull aquest jugador que tingui aquestes característiques. Sí, exacte. I llavors vostè, el Rochenbach, ja el tenia en la cartera de clients? No. Com no, funciona no, això? No, en aquest cas, quan el Barça em diu... escolta, necessitaríem un jugador amb garra, dur, sí, que posés cama i tot això i tal. Tot això. Llavors jo truco a la gent que tenia a Brasil i que tenia a Argentina. Tens una xarxa de... Clar, i aquests t'informen. Vale. Vosaltres penseu una cosa, vosaltres teniu aquí uns aparells, sí, clar, que podeu saber molt que... Sí. Tu vols un tio amb garra a Brasil? Te'l busco. El Santos, ara està jugant... Mira, vaig a posar... jugant al Santos, Sao Paulo, i ho pots veure des d'aquí. Sí, no, és... Aquella és època... Pràcticament si, màgia, és màgia. Si no anaves in situ, no veies a dir... Però llavors, senyor Minguell, jo anar repassant... Aquí quan es va trincant? Perquè, clar, quan hi ha l'agent de Brasil, més el seu agent de Rochenbach, més vostè, això va sumant diners. Vull dir, aquí cadascú ha de cobrar. Sí, però què això... Què pots cobrar això, tu? Això. Quin tant per cent es pot cobrar d'un fitxatge? Res, això es cobra el 10% del traspàs, i tens l'agent de Brasil que t'ha buscat el jugador, vale, i tens tu la teva organització. Ja, o sigui, ara el 10% és el que cobra un... Bueno, és el que cobràvem llavors. El que cobràvem llavors. Però espera un moment. Però llavors, a la teva agent de Brasil... els hi pagues amb els teus diners, o sigui, o també aquest, se suma no, el cost. No. Tu en aquests els pagues tu. No. El club... És un autònom. Que, a més, hi ha una cosa molt clara aquí, eh? Vull dir, perquè ja que voleu saber-ho, sí, el que clar, paga la comissió és el club que cobra, eh? La meva època... Paga amb els diners que li paga el club que paga. A la meva època el que pagava era el club que cobrava. És dir, si el Roque va costar 5 milions, doncs van pagar mig milió d'euros o de dòlars, llavors no sé si havia euros, i es va partir... Amb el club brasiler. Vostè li va fer factura al club brasiler. Home, i tant. Una altra cosa, vostè va portar a Diego Armando Maradona, el 1980 ja el tenia fitxat, però li van dir que de moment no, perquè era patrimoni nacional de l'Argentina, i llavors sí que el torna a refitxar, com si diguéssim, el 1982. La meva pregunta és, has anat de festa amb Maradona? Tu has estat a festes amb Maradona? Home, festa... No, jo he sortit a sopar amb ell, hem anat a puestos, tal, ja primer a Argentina, jo vaig fer molt bona relació amb el Diego era em fareu plorar, si parlem de Maradona em fareu plorar. No, en sèrio, és una persona d'aquelles que a un li sap greu que siguent tan bon tipus, siguent d'una família tan senzilla, siguent tan fenòmeno com era com a jugador, acabés tan malament. I visqués tants anys malament, perquè és que un pot acabar malament perquè té un accident i es mata. No, és la droga. Però és que ell ha passat anys i anys i anys malament. Una vegada vaig trucar i estava contractat per la Federació d'Aràbia Saudí. Sí. Hòstia. Sí. I truco per dir, Diego, què hi ha? Estoy aquí, que costava molt parlar. Sí, pobret. Estoy aquí i tal, no sé què. ¿Qué haces? Estoy aquí dentro, que aire acondicionado, porque fuera hace un calor que no se puede salir y tal. Sí. Bueno, ¿pero qué haces? Mira, ahora estoy fumando un habano. Un habano. Tens un habano allà sol, allà dins. Bueno, i aquest era el dels millors moments. Ah, no, també en devia tenir de pitjors, no? Tenia de pitjors. Però tu... Però era un fenòmeno, era un fenòmeno. Però la festa de dir, hòstia, festa aquí a Barcelona amb Maradona no va sortir. Sí, home, va. A on? A on se sortia aquella, llavors? Home, és que... Anava a la Pandown, i anava a tots aquests puestos, i anàvem allí... Ara ja hi anàvem. Home, perquè principi tu... només anàvem a sopar. Han passat un minut i ja anàvem. Tu has viscut la nit molt bé. T'ha agradat molt la teva. Jo era soci propietari de la Pandown. Què diu?
Bueno, clar. I per tant, jo estava allà sopant i venia tot aquell grup i tal, no sé què, unes melenes i tot això i tal, i es fotien a ballar i lligaven i tot això i tal, i jo estava allà. Tu tenies un entramat molt ben muntat, llavors, perquè guanyaves clar, diners... Sí, tot el circuit, bueno, guanyava o no guanyava. Tots els... però, bueno, però és que... Es faltava una funerària pel final del circuit i ja està. Per ara no, no interessa. El que et faltava seria traficar. Per ara no, no, traficar mai. Va, com ha de traficar Josep Maria Minguella? No, jugadors. En persona sí, però... No, ni en persona. No, no he firmat mai cap jugador que ell no volgués. Clar, sí. Mira, tenia una pregunta. Difícil. Et pots explicar alguna cosa que hagis fet així poder fora de la legalitat que hi hagi prescrit i es pugui explicar? Ah, o sempre has fet coses dins de la llei? O allò que has dit... La picaresca. La picaresca. La picaresca. Bueno, home, jo us tinc de dir, perquè sou amics i jo us ho puc dir-ho, que jo anava per Barcelona amb un Mercedes matrícula d'Holanda. Bueno, i què vol dir això? Però això és il·legal. Bueno, en una època que no es podia anar amb aquests cotxes, o que es podia anar amb cotxe matrícula espanyola. I què deia? Guapo, i llavors, és guapo. I què deia? Llavors em parava un guàrdia i deia, oiga, tal, a veure, pare aquí, tal. Sí. Usted no puede ir con este coche. ¿Cómo que no puede ir? ¿Usted sabe quién soy yo? No. Llavors jo tirava documentació. Jo estava domiciliat legalment a Holanda, a Paraguai. A Paraguai? Pinta superbé. Bueno, doncs aquí ja entrem a l'evasió d'impostos i tot aquest... No passa res. No he dit res d'impostos. No passa. Ah, no, estaves a Paraguai perquè t'agradava el país. El sentiment nacional. Perquè vaig portar... Però tu no veus que això... Això ho empitjora. A Paraguai. M'aixeco i me'n vaig. Si el cotxe és d'Holanda i tu treus els papers d'Holanda, diu, vale. Però si el cotxe és d'Holanda i tu treus papers de Paraguai, ho empitjora. Mai es va complicar. Ah, vale, tiri endavant. Sí. Perquè vostè maneja. Bueno, us explicaré. No vull obrir porta. Li foties 10.000 pessetes a la butxaca. Que sou simpàtics, expliqueu una altra anècdota. Del cotxe, una altra anècdota. A mi, perdona, però de moment el titular és... Jo no he dit res d'impostos. Jo sóc un tio sèrio, Sí. Quina més tenim? Quina més tenim, senyor Minguella? Però bon vivant. Un dia vaig al cine, estava sol. Sí que t'agrada molt, a tu. Me vaig a Santo Domingo, si em vien a Santo Domingo, estava sol, i vaig al cine, i me vaig al cine al Coliseu. Hòstia, bon cine. Al cine al Coliseu, i aparco el cotxe davant. Allà a la Gran Via? Sobre la cera, a la Gran Via, sobre la cera. Clar, quan surto, què ha passat? Ja no hi era el cotxe. Ja no hi era. La grua. La grua. A veure, a Glòries a buscar el cotxe. El dipòsit, clar. Dipòsit. Vaig a Glòries, taxi de Glòries, arribo allà a Glòries, i llavors pago la multa, i el guàrdia diu, a veure la documentació, i jo li ensenyo la documentació. De Paraguai. Aquesta, fent accent de Paraguai. Paraguai. Sí. I ell diu, no li puc donar permís a que tregui el cotxe. Hòstia. Digue, i tu digues, bueno, que racista. No, això era a la una de la nit. I jo dic, ah, bueno, pues mira, dormiré aquí, tu m'ho dic, i me'n vaig al cotxe i me sento allà. Sí, les claus les tenies. Sí, les claus les tenies. Cuidado amb la calefacció, que el monòxid de carboni és molt bé. Sí, clar. I llavors, cap d'un quart d'hora, mitja hora, vaig dir, escolti, vostè té de treure el cotxe. Escolti, però si no em diu que no puc sortir. Diu, mira, i vaig a trucar a la grua. La grua, eh? Hòstia. Una grua, espera. Se'n va anar amb el dintre del cotxe amb la grua. I al cap d'un quart d'hora, 20 minuts, apareix una grua. Volant. Però la grua no era una grua municipal, era una grua que, una grua d'aquestes particulars. Privada, sí. I la grua no entrava pel túnel. Hòstia. És que és ben bé. I llavors baix el xòfer, de baix, allà on tenia el cotxe, escolti, que no puc entrar i tal, no sé. I vostè amb el Bernús. I llavors ve el guàrdia i diu, bueno, aquí què m'expliques? I el guàrdia, t'ho dic, el guàrdia ja enfadat, escolta, vagi-se'n i tal, i no sé què. I surto, i llavors el de la grua diu, bueno, i a mi qui em paga la grua? El guàrdia, qui te l'ha demanat? No perd mai diners, eh? No. Senyor Minguella, no perd mai diners. Conclusió és, amb un passaport de Paraguai, es pot fer de tot. Sí, es pot fer de tot. No. És la carta blanca. Residència. Residència a Paraguai, eh? Residència. Jo vaig treballar molt a Paraguai. Des d'aquells jugadors, aquells dels Magníficos, i el... Em portava molts jugadors. Bueno, i una vegada vam salvar l'Espanyol a Paraguai. Home, doncs molt mal fet, Minguella. Molt mal fet. No, bueno, l'Espanyol estava quasi, no tant com ara, però quasi sis, quasi. Al bord de l'abisme. Al bord de l'abisme. Mm. I llavors es podia fitxar fins faltant 5 partits. Ah. No és com ara, que es pot fitxar el gener i el... Dos finestres. Està la finestra oberta tot l'any. Llavors, faltant 5 partits, podies fitxar jugadors. I llavors
dos mesos abans, el Meller em diu, escolta, hauries de portar un l'antecet, trobo que ens anem a segona i tal. I jo li vaig portar un l'antecet, que podeu mirar per aquí, sí, no? Milfiades Morel. Milfiades Morel. Morel, número 9 del Llibertat. On deu haver quedat? Milfiades Morel. No. Bueno, a la presó. Va fer el gol. Sí, senyor, Milfiades Morel. És que no sabeu. No sabem res, que hem de saber, home. Mira, RCD espanyol, sí, vale. I bueno, va fer el gol al camp de l'Hèrcules, que va guanyar l'Espanyol i es va salvar l'Espanyol. El tanque. El tanque Morel. I deien el tanque Morel. Un tio fort, coi, perquè l'Espanyol necessitava... Clar, tu volies allò, no? Hòstia, hi ha la foto aquesta, que és, hi ha una, és una, l'ombra del seu braç, perquè està així, però pensava que era la polla que li sortia per sota del pantaló, perquè era molt curt, aquest pantaló. Senyor Minguella, al Madrid l'has portat algú? Al Madrid, és dir, jo quan veia un jugador bo, portava el Barça. Vale. Pensava en el Barça. Tinc una anècdota molt bona amb el Madrid. Endavant. Ja tocava alguna anècdota. Bona, que només m'ha passat amb el Madrid. Ah. Hi havia un jugador, ara m'han fotut perquè era... Cal traurem. Era de Bratislava. Hòstia, Bratislava on cau? Ai, espera, Toma. De l'Eslova de Bratislava, em sembla que era. Però quin país és? Jankovic, un nom així. Jankovic, sí que pot ser. Dukovic. No, Dukovic. Em sonen els dos. És la capital d'Eslovàquia. Bueno, bueno, total... Antiga Txecoslovàquia. Era un jugador de... Dubovski? Dubovski. Era Dubovski? Dubovski, un jugador que pobret va morir en un accident. Sí. Oh, sí. A Suratani va morir, a Tailàndia. Sí, amb unes vacances a... Sí, sí. Ningú que mor a Tailàndia, que no és de Tailàndia, és perquè anava tranquil. Vull dir, no, ningú mor de tranquis a Tailàndia. Jo no hi era, la veritat. No. Ningú no mor dormint a Tailàndia, saps? Però sí que hi has estat a Tailàndia. Sí, sí, sí. Ja t'ha agradat, Tailàndia. I què va passar amb el Madrid? Bueno, llavors... Anem un moment. Llavors portem el Dubovski, i que era la promesa d'aquests de l'est, 19 o 20 anys, i el dematí vaig allà, bueno, arribem a Madrid, ho portem allà a l'hotel L'Havana. Hotel L'Havana, eh? Hotel L'Havana, al costat del Bernabéu. Qui era el president del Madrid en aquell moment? Mendoza. Ja sortirà, bé que sortirà el Mendoza, perquè és clau, amb la història és clau. I llavors el dematí a les 11, jo dic al jugador, tu queda't aquí... Bueno, li explico, no massa bé, perquè jo això de l'eslovè no ho parlava. L'inglès sí, però... Tu, I me'n vaig al Bernabéu a parlar amb el Ramon Martínez, que era el director de futbol, sí, que és el que jo havia portat al Barça a l'època del Núñez, venint del Valladolid. És el que presentava... Com a jugador. No, portar... com a director de futbol. No t'enfadis, Minguella. Com a director de futbol, ell estava al Valladolid. També llavors... movies directors, tu, no només jugadors. No, el Barça estava director, estava el Núñez, que feia unes cares magnífiques, però no. Eres com una ETT, una mica. Aquí necessitava algú que entengui alguna cosa de la pilota. Tampoc eren tan magnífiques. Total, que negociem i... A ver, 5 anys de contrato, tanto, ganarà tantes pessetes, el primer any o tantes, sí, bueno, jo discuteixo i tal, i al final arribem a un acord. I quan estem en un acord, diu, vale, estamos de acuerdo. Ahora esto, a les 5 de la tarde, nos vemos con el presidente y confirmamos las cantidades. Bueno, perfecto. Jo me'n vaig a l'hotel, li explico al Peter Dubovski, es deia. Sí, senyor. Peter Dubovski, li dic, Peter, mira, esto está bien, todo bien, no hay ningún problema, tal, i el xaval content. Oh, i tu diràs. Dinem allí, tranquils, no. I a les 5 menys quart, així, me'n vaig cap a buscar el Ramon Martí, i ens anem a una oficina que tenia el Mendoza dels seus negocis al costat de l'hotel Cuzco. Cusco. Allí la Castellana. Tot hotels molt així, bueno, molt tropicals. Allí la Castellana, jo... Sí, no, sí, no va ficar el nom ell. Jo no el vaig posar. No. El Cusco. Però no, però ja això n'he de fer al costat. Però jo crec que tens tendència a lo tropical. Però ja ho parlarem. Home, a mi... T'agrada lo tropical. T'agrada. La palmera... Estic casat amb una dominicana, eh? Bueno. Ah? Bueno. Estic casat amb una dominicana model quan va arribar aquí. Què diu? Anys, nano, era espectacular. Era però més alta ara que no parlem. Sí, era més alta que tu? Era més alta que jo. Era més alta que tu. Però bueno, però no es notava. I on la vas conèixer? Aquí, a Barcelona. Sí, però on? La vaig conèixer... A l'hotel Panamà. No, allà... No, amb una discoteca. Una discoteca que jo anava perquè... A veure, vostè anava amb bigoti aquell moment. Sí, bueno, la nit per tu no té secrets, que no? No, jo anava a dormir sempre de 3 i 4 de la nit. Entre 3 i 4. I quina hora llevaves?
a les 9, 9 i mitja. Anem un moment a l'anècdota del Madrid. Anem a l'anècdota del Madrid, perquè em perdeu. Vas al Mendoza. Em perdeu. Bueno, total, que arribem allà, arribem allà, s'allet al Mendoza, o Mendoza fumant. Fumant, tot el dia fumant. El Ramon Martínez, jo i tal, i el Ramon li explica, presidente, hemos llegado a un acuerdo, este jugador, un chico joven, muy bien, tal, i agafa el paper i li ensenya. Sí, aquí té. Entre les condicions que hemos quedado. I el Mendoza diu, no, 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 esto no, esto no puede ser. I jo en aquell moment se va caure el món, perquè ara he pensat el Dubosky. Ara què li diuen al Dubosky? I tal, i no sé què. I diu el tio, sense parar, diu, un jugador de Madrid no puede ganar tampoco. Hòstia! Tu imagina't, jo que estava gastat de negociar amb el Núñez, clar, que sempre era al revés, que demanaves un i et donava 80, 80, 0,80. 0,80, sí. Clar, clar, i va dir, i li vau pujar el sou? I van pujar el sou ràpidament. Bueno, quan pues, vaig arribar a l'hotel l'Havana, li vaig dir, Peter, oye, un éxito. Però va ser el Ramon Martín, ai, el Mendoza. El Mendoza, eh? Quines coses, de veritat, eh? Deixa'm dir que Dubosky va morir, com diu l'acudit, de catarates, però perquè es va caure d'una catarata a Tailàndia. Va caure d'una catarata. D'una cascada. Sí, sí, sí. Perquè devia ser curiós, a vegades... Sí. Mires massa. Quin és el traspàs de més diners que has fet? Molt bona pregunta, Andreu. No, és que estic bastant bé, ja. Sí, sí. No és diners que he fet, bueno... No, vostè. Sí, no, perquè clar. Al final va per tant per cent, però... No, clar, o sigui, si no... Perquè... Allò que dius, hòstia, doncs aquest jugador hòstia, ha costat molt. No, però és que això... És a dir, jo... ara me'n recordo, però el jugador que jo crec que vaig guanyar més diners... Això volem saber. ...aquella època... Sí. Va ser el traspàs del Mario Jardel. Hòstia! Ah, vosaltres penseu que només és Barça o Madrid, no? Bueno, el Jardel va sonar. Jo ho tocava tot. Sonava pel Barça cada estiu durant 10 anys. Treseguet i Jardel. Treseguet i Jardel. I Rui Costa. Pues jo aquest el compro. Va ser dels primers. Com que el compres? Sí, jo crec que vaig ser el primer que vaig comprar els drets. Ah, el que fan ara les empreses aquestes. El que jo agafava, vaig comprar llavors, no sé quin any era, podeu mirar-ho aquí, però fa molts anys. 97. Sí, tranquil·la. Tu vas comprar els drets federatius de Mario Jardel. 4 milions de dòlars. La mare del tant. Trinco, eh? I aquí li vas vendre? Nena, que m'he comprat. I llavors va vendre l'Oporto. Ah, abans d'anar a l'Oporto. Tu el vas portar a l'Oporto, el Jardel. Jo el vaig portar a l'Oporto. Però vaig portar a l'Oporto, em van pagar una quantitat i em vaig quedar un percentatge de venda. Collons. I llavors, clar, llavors aquell jugador cada any renovava, perquè cada any era el màxim golejador. Sí, collons, era un killer. Era molt tronc. Sí, no, però era un tio que faria gols. Però jo, claro, i a més tenia tanta confiança en mi que quan jo anava al Porto, ell volia que anés a dormir a casa d'ell. Ah! No, i estava casat amb fills, eh? Vull dir, no creia. I què dormies, amb els nens? No, jo dormia en una habitació a part, però... Tenia aquí no entris, que entres a l'habitació del Minguella, no? Ja tenies com. Deixa-la aquí per d'això. No pot ser interior. I, bueno, hi va estar allà 4 o 5 anys i tal. Molt bé, però fixa't el que és les coses, eh? El Bayern Múnich necessitava un nou. I aquest era el golejador europeu. Sí, sí. Haaland, home. Sí. I llavors em truca el Gennes. Uri Gennes, que era el president. Sí, Joenes. I després el van fotre a la presó. Sí, va estar a la presó. No tenia... Perquè no controlava, no sabia... Lo... Perquè no tenia passaport de Paraguai. Sí, perquè no tenia residència. I em diu això, i llavors... Jo busco un partit que jugaven el derbi local en Oporto, que és el Boavista i l'Oporto. Sí, senyor. I llavors he dit que... Mira, tal dia i tal partido i tal. Total, que venen amb un avió privat, ell, el Rummenigge, i l'entrenador, que era un de xupat a l'alemany, no sé com es deia. Bueno, vés a saber. Igual, de xupat a l'alemany. Era l'entrenador de molt temps del Bayern. Ja el trobarem, ja el trobarem. I llavors anem cap allà a Oporto el dia abans, a la nit, anem a sopar a Matosinhos. Una mica de festa, també. No, anem a Matosinhos a sopar allà, que és la zona de peix i de marisc i tal, perquè els cants alemans a les nits els hi agrada sopar bé. Bueno, després anem a veure el partit, el dia següent, 0-0, una castanya. Hòstia.
I quan acaba el partit, el Jerez, que era molt directe, diu, nunca más me traigas a ver un jugador como este. Hòstia. Juro que ho va dir. No, és que ho he tenido un mal dia. No, la veritat és que no li va arribar. No li va arribar una... VHS, però bueno, VHS. Però cuidado, cuidado, que aquest Jardel... Sí. Aquest Jardel... Sí, senyor. No sé si abans o després d'això. Mm. Juguen la final de la Supercopa, que això us agradarà, sí, a Mònaco. Sí. Perquè després de... Mònaco també és una... T'agrada, sí, Mònaco? Sí, bueno, sí, però espera't. Perquè després allí, el Porto va anar al Galatasaray. Sí. Que va pagar en aquell moment 16 milions de dòlars. Quan hi havia quartos a Turquia. Sí. Turquia, aquests turcs i tal. Bueno, sí. Total... Ara faran el nou camp, no? Total que la Supercopa es juga a Mònaco, Real Madrid, Galatasaray. Els turcs no havien guanyat ni han tornat a guanyar mai més una cap competició europea. Perquè no tenen, sentit comú. Real Madrid, un gol de Raúl, Galatasaray, dos dels gols del Jardel. Qui tenia raó? Minguella. Minguella always delivers. Bueno, Minguella mentality. Després volien cremar a Mònaco aquells, tu. Escolta, estaven entusiasmats. Tu ets de jugar, tu? Ets de anar a casino, de guastar-te els quartos allà? Frivolitzes amb els diners? No, vaig als casinos, però vaig a sopar. I després dono una volta per allà i veure què d'això. Però tens algun bici car, tu, que has manegat? Tens algun bici car que diguis, hòstia, cotxes, la cocaïna molt bona... Alguna cosa que t'hagi perdut a tu. La què, diu? Sí, que ja, tu ets un home que manega quartos. Ah. I dius, hòstia, m'agrada molt el caviar de belugues, per exemple. Caviar de belugues no és el que m'agrada, el pollastre, m'agrada el menjar sa, m'agrada aquest tipus de coses. I et tinc de dir una cosa. I el whisky o... Res. Quin és el teu licor? Si va bé en aigua i... Cuba Libres? No. Res? No. No t'ha agradat el Cuba Libre mai? Que no. A la Pandan, què bevies? Normalment bevia Coca-Cola, que després me la van treure, també. Qui te la va treure? El metge. Ah, va. No és que entrés i senta a fer una cosa clar, molt gran. No. O l'Uñes, poder. No. No has sigut tu un home de mamà? No, sempre la ment sèria, però no per tenir la ment sèria, perquè no m'agradava. Jo, per exemple, quan vam a fitxar el Xolo Sutil... Sí, senyor. M'agrada molt, Xolo Sutil. Que no era de Paraguai? Perú. Com una vegada a Sotil, ens van fer un sopar. Primer van veure el jugador d'Itàlia, després van fer les nous... Allà a Perú? Allà a Lima. Menja molt bé. Sí, menja molt bé. Pollastre, però tenen ells diuen que tenen 600 i pico classes de patates diferents. Diuen, jo no les he provat totes, sí. Però això és el que diuen ells. Sí, la cuina peruana... La Kennebec... Pues, aquests puestos, en aquella època, almenys quan venia algú d'Europa i del Barça i tal, no sé què, es fotien un sopar i tal, no sé què. T'agassajaven, no? No, anaven a festes i tal. I me'n recordo que en una d'elles ve un directiu del municipal de Lima, i era el jugador, hombre, tal, no sé què, tenemos que hacer... I em treu una capseta... I jo vaig pensar que allò era... Cocaïna. Coca. No sé què. I li vaig dir... Oi, cuidado. Bueno, hi ha moments Igual us ho diria, però vull dir, no he provat mai. Nosaltres tampoc, Miquella. No, me n'alegro que teniu bona cara. Sí, per això t'ho dic. No m'ho havia dit mai ningú. Bueno, però ja... I què era, allò de la caixa, què era? Suposo que devia ser això, no li vaig demanar... No, però potser era una altra cosa. No li vaig demanar... Potser eren les 600 varietats de patates ficades en una caixa. Era cocaïna, segur. Segur, perquè allò funcionava allà. Escolta'm, ara... Allò funcionava, no. Tanquem un momentet la que vindria a ser la tertúlia, la paradeta, i passem directament a la secció de Magí García. La Sotana no seria possible sense els seus mecenes. Fes-te'n a patreon.com/lasotana. Senyor Minguella, li he de dir que he anat 8 minuts més tard avui de tancar la tertúlia, perquè era tan interessant el que ens estava explicant que... Clar. Més fins i tot, no? No, era fins i 35, però no passava. Ara la qüestió, Minguella, amic, ja, et puc dir amic, ja. Sí, home, i tant. És obrir un... O sigui, tancar la carpeta de futbol, obrir una mica la teva etapa, la teva part de cinèfil. Ja? Cinèfil, la persona... Ah, cinèfil. Aficionada al cinema, sí. Perquè tu has dit que tu treballaves al cine, no?
crispetes. No, m'ho he inventat. Sí, sí, no, sí? No, no, això, home, sí. Però no treballaves ficant crispetes. No. Has produït pel·lícules, aquestes? Jo he produït pel·lícules. Bueno, jo he ajudat a produir pel·lícules. Home, és a dir, jo vaig estudiar... Tu has aixecat telèfonos. No, jo vaig estudiar amb el fill del propietari d'una distribuïdora i productora que es deia File Films, que estava al carrer Aragó, entre Balmes i Rambla Catalunya. Ben ficat. Home, allí, molt bona, bon, molt bona. Home, bon, pues, ben posat. Que hi havia les distribuïdores, sí, i tot, sí, això, sí, i tal. Sí, sí, sí. I teníem, bueno, les pel·lícules, teníem, fèiem distribució de pel·lícules. Ah, bueno, us tinc de dir una cosa. Opa! No. Una de les pel·lícules... Ah, bueno, nosaltres fèiem connexions amb els italians. Ui. I fèiem pel·lícules de l'Oeste a Almeria. Ah, l'Espagueti Western. Com si sigués Montana i com si sigués sí, sí. Aquells puestos. Sí, sí, i... Cara, ara és com un museu, allò. Pots visitar, bueno, un museu. Els deserts i tot allò, sí. I tal. I foteu espaguetis allà. I anava allà. El Sancho, i anava tots aquells actors de llavors, venien Sancho. Alguns italians. Ah, Pepe Sancho. Pepe Sancho, venien Pepe alguns Sancho. Italians i tot això i tal, i allí gravava les pel·lícules. Però aquesta productora distribuïdora, sí. Lo millor que va fer... Va ser, em sembla que l'any 74, mira, a veure tu, sisplau. Mira, 74. 74, a veure què surt. Queda va millor. Produir la pel·lícula, la primera pel·lícula en català. Què? Què dius? Amb l'època franquista, Maria Rosa. Maria Rosa. Sobre el llibre d'Àngel Guimarà. Per la Núria Espert i el Paco Raval. Rosa, Paco. Paco Raval l'any 74, i l'any 74, eh? Sembla que 74, sí, això ja no me'n recordo tant. Sí, senyor. Sí, senyor. El 65 és. 65, bueno. Bueno, 10 anys amunt, 10 anys amunt. Armando Moreno. Armando Moreno. Armando va, Moreno. Armando, saps qui era? L'Armando no. Era el marit de la Núria Espert. Bueno, i la Núria Espert va dir, jo estic de jo, però l'Armando serà el director. Clar. Paco Raval de... No. D'home d'això i tal. Sí, sí. I aquí vostè, aquí vostè què fa? Jo estava a la productora, a Cinefilms. A Cinefilms. I aquesta pel·lícula es va estrenar al Coliseu. La primera bueno. Pel·lícula en català que es va estrenar a l'època franquista. Doncs molt bé, molt bé. Que hi havia cues a les afores per d'això i tal. Per entrar. Jo dic perquè ja que em parles de cine, bueno... Pues certificat, val. Contextualitzat. A part, m'agrada perquè tu tens un gust que no és gens pretensiós pel cinema, que hi ha gent que va molt de pretensiosa, sí. I fins i tot feies crítiques al cop de la mitjanit, llavors he tret un petit tall perquè la gent vegi el teu estil de crític de cinema quan vulguis, Enric. Quines dues pel·lícules tenim avui? Bueno, la primera, no me'n recordo molt del títol perquè és un títol molt complicat. 50 sombres, no sé què, bueno, una cosa... La meva... Però com no te vas escoltar... Coi, que no la sé, tu. El que sé és que l'altre dia estava jo allà mirant i veig una molt fosca i tal. I vaig a provar aquesta. Molt fosca? Molt fosca, vull dir, una parella allà que no es veia el que feien i llavors... 50 sombres més oscures. Veus? Hòstia, vaya títol. I llavors jo me sento allà i dic... I la meva dona estava per allà i fa... Pum, i es posa en marxa. Dic, ¿esto qué es? Diu, espera un moment. I bueno, la vam veure tota. O sigui, la teva dona també es va seure amb tu. Home, es va enganxar. Tu, és la que la interpretava. De tant en tant em deia... Esto parece sano. Dic, ¿cómo sano? ¿Cómo sano? Llavors, jo avui t'he preparat... No me'n recordo d'això, però... No te'n recordo, ja sé que... Si la vas veure mitja dormit, aquesta pel·lícula, no. I la secció també em la vas veure. Em devia aixecar i me'n devia anar. Llavors, tu saps, suposo que saps el que és un elevator pitch, que és que tu t'has de tenir elevator sempre... Elevator pitch. Sí, exacte. Tu has de tenir sempre un projecte pensat per si tu et trobes un gran productor a l'ascensor, que li puguis explicar en el que trigues a pujar a l'ascensor. Llavors, jo et portaré tres projectes. Tu me'ls has de valorar amb mingallets, ¿vale? Si tu invertiries en aquests projectes. Però són projectes perquè tu passis d'estar darrere les càmeres a estar a davant de les càmeres. Ojo. Són pel·lis protagonitzades per tu. Són remakes que guapo. De pel·lis conegudes protagonitzades per tu. I deixa'm dir-me aquesta... Quants mingallets de... Si són màxim 5... De 0 a 5. De 0 a 5 mingallets. Clar. Això dels pitchings ho fan molt Campli Canter. Sí. El productor imaginari ets tu. Exacte. Sí, sí, sí. Llavors, la primera pel·lícula seria aquesta. Veurem una petita... Aquí. Mira, Tom Cruise... Ha vist Top Gun Maverick? Seria Top Gun Minguellaric. Top Gun? Top Gun, saps la dels avions? Del Tom Cruise, que sí, va amb avions? Sí, aquella que va jo, per això, sí. Pues sí. Tu series el Tom Cruise, en però aquest mira, cas. Mira, que hi ha la teva cara, eh? En lloc del Tom Cruise estàs tu. Et veus, no, aquí? Sí, sí, sí. Llavors, sí. De què va la pel·lícula? Tu t'assabentes que hi ha una persona
al món, l'única que queda, que encara no ha sentit la història de Messi i el tovalló. Llavors, no tu... ser. No pot ser. No, no, descobreixen, que, hi ha, descobreixen que hi ha una illa. Allà a Papua, Nova Guinea. Llavors tu robes un F-15 de l'exèrcit americà i vas cap allà corrents a explicar l'anècdota i clar, aquí hi ha d'haver obstacles, no, clar, al mig. Clar. Quins són els obstacles? Que el Reixac també se n'ha assabentat i va amb un altre avió a interceptar-te. I aquí és la lluita primer que teniu vosaltres, tal i qual. De Reixac i Minguell. Acudits del menjar dels avions, que és molt dolents, també, no? Una cosa així. Sí, bueno, però, a veure, el primer que et tinc de dir és que jo no he explicat mai aquesta anècdota si no m'ho han preguntat. Doncs això és molt important. Ja, no. L'he preguntat, eh? No, ho dic per vosaltres. Ho dic perquè això és una història. M'entens? Que te la demanen sempre, no? Que me la demanen i tal, no sé, bueno, han vingut de Xina, han vingut no sé què, a fer documentals, és una cosa increïble. Sí. Dic, però què passa? T'ho dic en sèrio. Ja fart, no? Per primer cop d'una història. Exactament. Ara, bueno, això... I he fet més coses que això, no? Bueno, quants minguellets? Exacte, quan... Això, de l'1 al 5, invertiries en aquest projecte? Aquest projecte. 4. Oh! 4 minguellets. Ah, és que li agrada. Què més? Vale, la següent, ara anem a ciència-ficció, però d'aquesta també per tots els públics, aquí fent cine mainstream. Vale, aviam. La segona pel·lícula seria aquesta, Avatar. Has vist Avatar, que són aquests bitxos blaus? No. Són uns bitxos blaus d'una altra planeta. Quan l'estrenaven a Nova York, estava amb la família... Ah, però saps quina és? I van anar tots menys jo. Sí, per què? Hòstia! I tu què vas fer? Aquí, fins aquí, no? No, les pel·lícules que posar els peus a terra. Quan Clint Eastwood dispares, perquè dispara de veritat, tu. No. Crec que no. Això és Alec Baldwin, que dispara de veritat. Altres no. Tot això de... Res, sense ficció, res. No. Tot lo blau. A mi ja m'ha passat. Jo t'explico l'argument perquè tu el compres. Avatar, tu vius en un planeta que és el planeta futbol, no? Sí. I tu ja tens una mica controlat el cotarro, llavors arriben d'un altre planeta agents nous que volen abaratar els fitxatges. Ah! Llavors tu, hi ha una guerra, perquè, clar, el teu... Com es diu això? Maten el negoci, clar. I, bueno, és bàsicament aquesta guerra. És una guerra... I fa gràcia perquè es diu abaratar, totes les tornes està parlant d'abaratir-ho, però és en 3D, que és molt car fer-la. Hòstia, i aquesta cosa... Sí. Què et sembla? No t'agrada gens, aquesta? Bueno, home, si es té de liquidar la competència, sí que m'agrada. Ah, si hi ha tiros. Llavors, quants minguellets? La pel·lícula no ho sé, però... De 0 a 5, mort, quan hi fiquem? Quants minguellets? Aquí 3. 3 minguellets. Què més? Última? Val, a l'última m'arrisco ja. És cine una mica més pretensiós d'aquesta gent que va de cinèfil. Cine negre, cine noir. D'aquests que... David Lynch, per exemple, t'agrada? Qui? David Lynch és un senyor que fa pel·lis així una mica... artístiques, pretensioses... Jo vaig quedar amb el Humphrey Bogart, Casablanca. No, clar, aquest és una mica després. Bueno, és un senyor que té una pel·li que es diu Mulholland Drive, que tu no saps quan estan desperts i quan estan adormits, és una trama molt complicada, val? Però en el teu cas seria aquesta, Enric, és... A bon fa gols al Holland Drive, vale? Vale. Que és un investigador privat que ha d'investigar on a bon fa gols. A bon fa gols. Al Haaland. Que és el que tu preguntaves en aquest moment. Llavors ell està com obsessionat amb investigar això, s'adorm, no sap què és real, què no. Aquesta és una pel·li una mica, el que dèieu abans, d'arte i ensayo, te'n recordes? Sí, arte i ensayo. Sí, aquí has connectat. Feien seccions especials. Sí. D'arte ensayo, hi havia un que explicava la pel·lícula. Havia de sortir després. Hi havia un perquè si no entenia res. Això m'agrada molt. Sí, home, hi havia cines especials. És molt honest, això. No? Hi havia pel·lícules... Hi havia cines especials... Però clar, pots anar baixant el nivell i t'acaben explicant els dibuixos animats. També, clar, pots explicar qualsevol cosa. La cosa és divina. I aquí quin hi ficaríem? El bocaccio. Del 0 al 5. Quants minguellets? Aquest, un 4. Un 4 minguellets. Sí, home, si es té d'explicar i tot això. Hi ha diners. Sí, molt bé. Doncs mira, han entrat bastant bé... Han entrat molt bé. Escolta'm, ara tenim la secció del Joel, que és una secció... Pots dir que dona temps? Sí, que tenim temps. Bueno, la fem només si el senyor Minguella vol seguir jugant a coses, perquè és una secció... Sí, clar que vol seguir jugant. Ha vingut aquí a jugar. Vale, Minguella. No, senyor Joel, si et sembla, tirem la música. Si el Messi, pel que fos, t'oferís donar-te suport públic en aquesta campanya, tu l'aprofitaries? La Sotana, la ràdio en directe que t'entra pel recte. El Joel, volies començar la secció ja, sense la música. Sí, m'ha sorprès bastant la música.
Josep Maria. Ja acabem, eh? Ja, Maria, sí. Acabem això. No, estic bé. Però això t'interessarà. Jo he pensat que havia d'haver-hi un moment en el que tu realment li expliquessis a la gent la complexitat de la teva feina, o de la teva feina d'abans, perquè ara estàs mig jubilat, no? De lo que és un representant de jugadors i tal, en quines situacions es pot trobar i com ho resolies tu, aquest tipus de situacions. Mm. Va bé? Llavors jo m'he imaginat una sèrie de situacions hipotètiques, però que podien ser reals. Val. Jo te les tiro i tu me dius a veure què diries en aquella situació, va bé? Vinga. Per exemple, situació 1. 10 de juny de 1996, el Barça acaba de fitxar Robson. El club té diners per gastar, i tu ho saps, i a més s'ha de renovar molt la plantilla després del desastrós últim any de Cruyff, ja te'n recordes tu. Els brasileños estan de moda, hi ha rumors que el Barça vol fitxar un tal Ronaldo de Sousa i el Giovanni Silva, però tu t'avances, vale? T'avances i et presentes al despatx de Josep Lluís Núñez, jo si vols et faig un moment de Núñez, per vendre-li el teu davanter, que és Tontinho de Sarna, vale? del Guaranú Futebol Clube, que és un tio que tu ja l'has clitxat. Llavors, el Tontinho de Sarna és un nou que pot jugar de 10, ràpid, filigranero, que et va enamorar en un dels teus viatges a Brasil en un partit que vas veure d'empalmada tornant de festa. Tontinho té 19 anys d'edat al carnet d'identitat, 27 als ossos, té 8 fills reconeguts i està a punt de tenir el seu primer net. Tontinho de Sarna, vale? Llavors tu entres al despatx del senyor Núñez de vendre aquest tio que es diu Tontinho de Sarna, i jo sóc el Núñez, per exemple, et dic: hola, Sant Maria, vols un got d'aigua? Vols un got d'aigua? Som 125 pessetes. Vale. I si anava així, això. Vale. I ara ja tu, com em convenceries si jo fos el Núñez en aquell moment? Clar. Imagina't, any 96, de que jo et compri aquest davanter teu, Tontinho de Sarna, del Guaraní. Del Guaraní de on? De Paraguai o de... De Brasil. El Guaraní Futebol Club. Ja, doncs, això anava a dir. Clar, és molt diferent futebol. Un paraguaià que un brasileny. Com se'l convencia, Núñez? Bueno, el Núñez costava molt de convèncer-lo. Ah, ja m'ho imagino. Però al final... Si li donaves barato... Barato. Era vale. La clau. Sí, la clau sí. Era ser més barato. Sí. Ell els preus... I això jo crec que, com a soci del Barça, jo li tinc de valorar. Home. Perquè econòmicament... Patrimoni. Va marcar una línia, sí. Va equivocar, com ens equivoquem tots, bueno. I tal. Però havia de ser de bon preu i realment jo hi havia... de creure en el jugador. Si jo no hi creia, jo no ho faria. Si ella et deia, tu hi creus, el Tontinho? Jo, escolta, aquest jugador ens pot entrar per aquí, pot entrar per allà, farà això, servirà de compliment de l'extrem que tenim, tot això i tal, i tot això. Jo, però Núñez li importava el futbol, realment? Sí, el Núñez era molt futboler. Era futboler. El Núñez, amb això dels diners, té l'anècdota aquella que va trobar cara a pagar el rescat de Kini, no? Sí, que bueno, sí, que ell va dir, sí, no, per aquest preu no rescatem pas. No, perquè és un davanter de 33 anys. Ell ho discutia tot. No, ell ho discutia tot, el que era diners, era molt... Sí. Era molt estricte amb això. Era estricte. I, bueno, jo crec que com a president del Barça, si parlo molt en sèrio, era molt, molt bona, per molt bona millor... manera d'actuar. No, el millor president de la història del Barça. Diguin el que diguin, Miquella, diguin el que diguin. Situació 2. Situació 2, una altra situació que t'hi pots haver trobat. Bien. Estem al 20 de maig de l'any 2000, el teu representat és Jus Antonas Baulenas, vale? Un central lituà de 22 anys que ha despuntat a la UEFA amb el Kaunas. Llavors, l'has tingut vivint a casa teva, tu, perquè tu has dit, hòstia, vine cap aquí, que jo et vendré, ets molt bo, el tens a casa teva, dormint a l'habitació de la planxa, mentre l'has anat oferint a diversos equips de primera, però absolutament cap club, lamentablement, s'ha interessat pel el bo de Jus Antonas Baulenas. El problema és que Baulenas està il·lusionadíssim, de fet està convençudíssim, vale, que l'ha citat per dir-li que fitxa pel Barça, i quan arriba, el primer que fa és ensenyar-te el Rolex que s'acaba de comprar a l'Arrabat de Passeig de Gràcia. Vale? Llavors esteu a la Terraza Martínez, tu i el Jus Antonas Baulenas, central lituà, i ell s'acaba de menjar la 25a ostra i toca donar-li la mala notícia, que és que se n'ha de tornar a Lituània. Com li diries tu a aquesta persona? Home, oye, jo, si és tan dolent, ja no l'hagués portat. No, però tu hi creies, amb ell. No, però no ho has aconseguit. No, això és impossible. Això és impossible. És a dir, si jo creia en un jugador, és perquè... És a dir, jo d'altres coses no tinc ni idea. Però de futbol, quan veia un jugador, normalment ja sabia... a on havia d'anar. Però no solament pel Barça. Abans hem parlat del Jardel. Abans hem parlat... Sí. Per això, llavors, si aquest tronc del Baulenas
I us Antones Baulenes. Baulenes. I a més, el Lituà, impossible que el portés a casa meva. I menys el Rabat. Ah, no, no, el Rabat hi va anar ell perquè, bueno, tu li havies dit, Baulenes, fitxaràs fora, sí, el Barça. I, trucar, i jo hagués trucat al Rabat i dic, escolta, no se t'ocorreixi vendre-li aquest cap telèfon. Això és el que jo volia saber. Escolta, ah, que no et pagarà, jo tampoc, eh? Tenir el telèfon del senyor Rabat, també. Sí, home, sí. El Rabat és molt maco, home. I tant. Una altra cosa, li pregunto una altra cosa. Última, va, última. Una altra cosa que et pot haver passat. Per exemple, ara ens situem el 15 de gener de 1999. Vale? Sí. Un jugador representat teu, que és Matías Hortoneda, més conegut com a Horto, un centrecampista creatiu argentí de 24 anys, que vas fitxar tu del Racing d'Avellaneda i actualment està jugant a l'Espanyol, vale? Sí. Et truca a 6:15 de la matinada de dissabte a diumenge, a 12 hores d'un partit molt important per l'Espanyol, on per primera vegada el Pavo aquest, l'Horto, podria ser titular, degut a la lesió de Constantin Galca, vale? Llavors, resulta que l'han parat els Mossos d'Esquadra després de quintuplicar la taxa d'alcoholèmia conduint en contradirecció per la carretera de Castelldefels amb 5 prostitutes al cotxe. Llavors, el tio està desesperat. Oh, el tio truca. Això t'ha d'haver passat. Mingueixa, me tenia que sacar, m'han parat els Mossos d'Esquadra, que feia un any que s'havien implantat a Catalunya, sí, a nivell de tràfic. Ja t'entenc. Eh? I què? I com ho faries? Llavors, et truca. Matías Hortoneda, alias Horto, et truca. A 6:00 d'un dissabte. Què fas? Què fas? El primer que fas li dic, oye, Horto, no me rompas el mismo. No me rompas el mismo. Que és l'Horto. Clar. Però tu tens contactes jo a la policia. Jo sé el que vol dir l'Horto. Ja ho sé. Sí, va, no sé, sí, jo no me lo rompas. Por lo tanto, como he hecho un disparate, ahora te arregles. No, home. Sí, ho deixes. Això no m'ho crec. Tu tenies un contacte a la policia, no vam donar per dir, escolta... La policia ens defensa i està molt bé i tal, però no pots anar a abusar, si, amb la situació que estava l'Horto, sí, aquest... Sí, que era molt fotuda, realment. Què vols anar a arreglar? Si l'haguessis deixat allà... Qui vols que t'ajudi? Clar. Eh? No, un seguidor... No, era el xèrif de Barcelona. No era el xèrif. Hòstia, aquí m'has decebut una mica, Minguella. Te pensaves que era perquè em pensava que tu eres capaç de treure de tot qualsevol problema els teus representats. No, a veure, jo el que els deia als meus jugadors és escuchar poco, o dir, escolteu molt i feu cas a molt poca gent. Vale. M'entens? Perquè, esclar, amb els jugadors... Però això també es pot aplicar al teu propi consell, fixa-t'hi. Sí, però amb els jugadors se'ls hi apropa... Estic d'acord, però amb els jugadors se'ls hi apropa molt tipus de persones. Clar. Un que li vol vendre una bicicleta, l'altre que no sé què, l'altre que vol que inverteixi en no sé quant. Una bicicleta. M'he imaginat el senyor de Calón anant a veure Lewandowski. Hi ha alguns jugadors... 24 bicicletes, ara molt bé. Hi ha alguns jugadors que et venen i... No, perquè, oye, què tal, que no sé què... Crec que la pregunta del Joel és si mai tenim nosaltres un problema a 6:00 de la matinada... Això. Si ho teniu vosaltres, compteu amb mi. Sí? Vale. Això és el que t'anava a dir, Miguel. Gràcies, Miguel. Això no té problema. Ara, si el té l'Horto, tu... No té problema. Horto neda, eh? Enric, tu creus que vam fer un quiz que és una pregunta per cap? Va, posem el quiz. Vinga, va. La Sotana. Més enllà de l'esport, només hi ha futbol. Vale, faig, senyor Minguella, per acabar. Sí. És un joc que faig, que una pregunta que dono, de Romario. Vostè va portar Romario gratis al Barça. Sí, gratis. Però vostè va cobrar aquí. Això és el que li agradava al Núñez. Clar, però vostè va cobrar aquí. No? Clar, la primera mitjanja, eh? Vaig guanyar bastants diners. Però qui et va pagar aquí? TV3. Com? Van fer un partit amistós, no? Partits amistosos. No ho sabia, això. Jo arribo al... Jo dic... El Romario em truca i em diu, oye, sácame de aquí, sí, d'Indoven, que esto no... No s'aguanta. Això és un avorriment, que no veig, que no veig barcos per allà i tal. Que sopen a les 5 de la tarda. El port i no sé què i tal. Sí, Romario va dir que el que li agradava de Barcelona és que, a diferència d'Indoven, quan es llevava al matí, el que havia fora de l'habitació era millor que el que havia dintre, a Barcelona. Oh! Clar. I llavors, jo li... Hòstia, Romario, hòstia, jo penso que té de venir al Barça. I llavors parlo amb el Johan, i el Johan diu, hombre, este es muy bueno. Dic, sí, precisamente, pero te digo que es muy bueno este. Eres tonto, que te pasa, Johan. Esto te lo digo, porque es muy bueno. Sí, de puta, Johan. Ya colocaré roche en vago. Johan. I llavors, diu, sí, diu, habla con el presidente, pero ya sabes que el presidente nunca tiene un euro, tiene un duro. Una peseta. Bueno, llavors parlo amb el Núñez, i el Núñez, evidentment, siguent fidel i tot això, no podem comprar ningú.
I llavors, quin any era això? 94, 33, 93. Era quan començava TV3. 93. Sí, home, no, ja feia temps, bueno, que havia començat. Sí, però TV3 necessitava partits del Barça, sí, i tot això i tal. I llavors a mi se m'ocorreix, dic, hosti, i si fotem 4 o 5 partits del Barça... T'ho vas inventar tu, això? Bandido. Sí, sí, sí. Però amistosos? I el Romario el va pagar una societat del senyor Minguella de Luxemburg. A Luxemburgo, ara? No. Paraguai, no, Holanda... No, Luxemburgo no és això, Luxemburgo és la capital d'Europa. Sí, i paradís fiscal, i també. I va pagar a Holanda, Va pagar a Holanda. A Holanda. El PSV. Mm. Però abans havia fet un contracte amb el Barça, que el Barça jugaria 5 partits amistosos, entre setmana, per el dia que no hi hagués lligues ni res, i llavors van pagar, van fer els TV3 va fer els partits, sí, vam anar a jugar a Copenhague, vam anar a jugar a Roma, vam anar a jugar a Almeria, vam fer 5 partits i tal, i amb el que va acabar TV3 vam recuperar els diners i vam tenir el Romario gratis. És increïble. TV3 va pagar el fitxatge de Roma. Això és pensamiento lateral, que es diu. No, TV3 va pagar els 5 partits amistosos que van fer a Roma, que van fer a d'això i tal. Endavant amb el quiz de Romario. Sí, endavant amb el quiz. Quina mania tenia Romario, Manel? Segurament tenia moltes, però quina d'aquestes 4... No me donis cap pista. Bueno, el Maradona, quan la van portar... El Maradona, quan el van portar a Sevilla... Està del quiz, sí. El primer partit va ser Sevilla-Bayern Múnich. Presentació del Maradona a Sevilla, Sevilla-Bayern Múnich. El camp de Sevilla estava a tope, a rebentar i tal, i no sé què. I en aquells moments, això farà gràcia, en aquells moments començaven les televisions privades. I llavors li venem el partit Antena 3. Hòstia. Que Antena 3 fins aquell moment fotia pel·lícules en blanc i negre que no veia ningú. Sí. Vosaltres sou jove, no us en recordeu. No, no són però... tan joves aquests, eh? Eh? Jo sóc jove, però aquests són... No, això dic. Jo me'n recordo, recordo. I llavors, clar, van batre el rècord d'audiència. Home, t'ho diràs. I el dia següent em truca el de Telecinco, aquell el romanès, com es deia. El Berlusconi? No, el Romanov, aquell que feia aquells programes amb d'això i tal. Ah, el Valerio Lazarov. Valerio Lazarov, que era el director en aquell moment, sí. Oye, hijo de tal. Hijo de puta. No, no va dir això, va dir, perquè era molt suau. Va dir, diu... Fa pinta. Sí. Hijo de tal. Diu, ¿cómo le vendes esto a la competencia? Oye, però a ti te interesa el futbol. Si hacéis los mamachichos, tu. Però si el Gil tenia un programa allà i tot. Bueno, a la tarda estava a Madrid, i com que jo havia portat el Maradona, el mateix sistema del Romario, al Sevilla... Clar. En partits del Sevilla amb el Maradona, li van vendre els partits a Telecinco. Hòstia. I llavors va donar els partits perquè a Telecinco només en havia comprat un. I me'n recordo que un d'aquests partits es va jugar a Córdoba, Argentina, un dia a la tarda, que fotia un sol i tal, i allà només hi havia una càmera. I no es veia quasi res, una càmera. Un sol, i em truca el Lazarov. Fixa. Oye, que estoy viendo el partido y no veo nada. Y me dices que te diga tú, yo no hago la producción. No, claro. Esto es otro precio. Tú ya habías cobrado lo teu. No, home, jo per pagar el Maradona, tu. És otra pregunta. No, Maradona. Escolta'm, ara, és que ara no vull fer el quiz? No, vull fer una pregunta més i ja marxem. Fes-li preguntes. Que crec que és més interessant. Senyor Minguella, vostè té localitzat quin jugador li podria anar bé al Barça que poder no coneix gaire gent? Ojo. I tu diguis, aquest seria interessant portar-lo al Barça. Quin oferiries al Barça ara? Hauria de fer un estudi molt profund, perquè al Barça li falten 6 o 7 jugadors. 6 o 7 jugadors? Titulars? I Gavi li sobra, no? I Gavi li sobra? No, no li sobra, però no és... És a dir... No t'agrada tu, Gavi? No, va dir que no era jugador. No. Jo el que dic és que amb el meu ideari, ideal... de jugadors del Barça, el nivell que té de tenir el Barça, el Gavi encara no ha arribat amb aquest ideal. És a dir, jo els centrocampistes que a mi no m'ha agradat del Barça són el Schuster, són el com es diu? Xavi. Iniesta, Guardiola. Deco, Guardiola, tots aquests tipus de centrocampistes, jugadors creatius. Sí. El Gavi juga amb un equip que
Perquè vosaltres tingueu en compte que un equip com el Barça o el Madrid juga el 90% de partits contra equips inferiors. Molt inferiors. Molt inferiors. Llavors, un centrocampista té no solament córrer, lluitar i tot això, sinó que entrar a l'àrea, crear jugades i fer algun gol. I el Gavi, que porta 2 anys aquí, em sembla que porta 2 gols. Té 18 anys, Miguel, eh? Bueno, i què té a veure això? Quan en tingui 22 o 23 i faci 8 o 12 gols, diré, aquest el Gavi és sensacional. Però que el veus tosco, el veus petós, el Gavi? No, és un lluitador. Sí, és un lluitador, és un batallador, és un no sé què. Però amb la pilota és bo. Però li falta, per mi... Si vas tregant amb jugadors així, arriba un moment que tens l'equip que tens. Oh, ja. I no... per tant, senyor Minguella, la pregunta, qui fitxaria? Però em sembla l'últim fitxaria, vostè. Què passa amb la cervesa que té? Ui, necessiten molts jugadors. Però qui? Un nom, allò que diguis, que sigui possible, vull dir, no, cal, no, no val dir De Bruyne, perquè és bastant difícil. Allò que diguis, hòstia... Fitxaria, algun Dogan, no? Fitxaria aquest Roque, aquest del El Vitor Roque. Del Petraglia, sí, aquest del Paranaense. Allà al Brasil. Del Paranaense. Aquest és un jugador de 18 o 19 anys. L'Albert Blay ens va dir també aquest, eh? Sí? Que és l'antecentro, que és golejador, que normalment collarà a tant o més nivell que el que ha fitxat el Madrid, aquest del Palmeiras, crec jo. Perquè, sí? Esclar, el Barça necessita... L'Hendrik. L'Enric és el del Palmeiras, que ha anat al Madrid. Sí, jo dic el Roque. Per això que molt està bé. Fent una comparació. I el que tenia el Barça a les mans i no va fitxar va ser aquest que està al... L'Mbappé, vol dir. No, l'Mbappé segur. L'Mbappé, sí, el Julián. Julián Álvarez. Que és clar, que si tu perds... Aquest sí que és bo, sí. Si el Barcelona tenia... Ell no va fitxar per tenir-lo de suplent, el Guardiola. Sí. No, però si aquest no el volien. Si aquest era un jugador que estava aquí a l'aeroport, pràcticament. Què diu? I resulta que no, que tal, que no sé què. I clar, i llavors, quan no el fitxa el Barça, és quan li ofereixen al Guardiola, l'equip aquell. Però després del Mundial, això. Sí. Després que el nano despunti el Mundial. No, abans del Mundial. Si el té fitxat al City. Quan està el abans del Mundial ja l'havien fitxat. Quan està el River Plate... No em miris així, nen, eh? Escolta, quan està el River Plate i costa 20 milions, té la clàusula de 20 milions, se li ofereix al Barça. Quan està el River Plate amb 21 anys, fa uns mesos. Sí. Llavors, com que el grup aquest del City té una organització mundial, entre elles a Sud-amèrica... Sí, amb el Patxi. Amb el Patxi i tot això. D'on ha sortit aquest cas? Això hauria de ser il·legal, eh? Això hauria de ser il·legal. Llavors el fitxen per tenir-lo com aquest castellano és el Girona. El Tati. Bueno, el porten a d'això i llavors quan el veu el Pep, diu, no, aquest me'l quedo jo. Pep, tot tu no ho has sigut mai. Doncs aquest era un delanter per Barça per 20 milions. Senyor Minguella, s'acaba el programa perquè avui hem fet 70 minuts. Normalment fem 60. 70 ja. 70 minuts, ja portem 70 minuts de programa. Bueno. Espero que s'ho hagi... Ara una mica d'aigua. És que m'heu fotut aquí aquest tap. Però per què no li treu? M'està fotent nerviós el tap. Treu-li bé. No està pensat per treure el tap. Està pensat per tornar a tapar. Bueno, un moment, que el senyor Minguella estava bé d'aigua. Vull quina cara de plaer. Manel Vidal, moltíssimes gràcies per venir, Can Panxut. Vidal, ja és com el Peyu, que porta samarretes dels llocs on el conviden. No em conviden, és el meu poble, tio. Moltíssimes gràcies per venir. No, home, jo les derivo totes al senyor Minguella. Jo crec que podem fer un aplaudiment enorme al senyor Minguella per venir. Anècdotes, no. Per les anècdotes... Bravo. No, vull dir, no, per les anècdotes que ens expliquem... Una pregunta per acabar. Ah, sí, home. La sotana on és? Què vols dir, on és? A on fa gols? La sotana. A on fa gols, la sotana? Sí, on és. Què vols dir, on és? Vols veure una sotana? O sigui, tu t'has perdut una sotana aquí penjada. Ah, no, és una metàfora, eh? Ah. És una metàfora. Sotana de canyo, de túnel. Saps que es diu en català? No, t'agradava fer túnels? Sí, home, clar. Quan jugaves? L'altre es queda amb cara de... De tonto. N'ha fet molts de túnels. Escolta'm, La setmana que ve tornarem... Més. Setmana que ve, més. Sí, molt més. Si vol venir a presentar... Vol acomiadar vostè. Si vol venir... Sí, acomiadi vostè, senyor... Aquí, mirant a càmera, aquesta càmera. Bueno, moltes gràcies, ho hem passat molt bé. Crec que s'han quedat algunes coses pendents, però... Sí, moltes. Però, bueno, espero que en el futur puguem tornar a tenir una altra trobada. I ja està. I seguiu així, estan... Llançats. Fins la setmana que ve. Adéu-siau. Cada dilluns, de 10 a 11 de la nit, La Sotana. Yo creo que hoy se ha dado un espectáculo
malo para el fútbol, porque se demuestra que por un plato de lentejas unos mercenarios se venden. ¡Punto! Hoy, mañana y siempre con el Barça en el corazón. Ganar y ganar y ganar y ganar y volver a ganar y ganar y ganar y ganar. No están ilusos, això ho dic, no. És veritat, aquest tema, segur, eh? No, que no sigui, més, que no sigui una innocentada i posem la pota, no? La Sotana, un programa d'esports, és a dir, de futbol.